Un cavall com aquest pot menjar entre 7 i 8 quilos d'herba al dia, el que suposa invertir al mes uns 80 euros en la seva alimentació. Feia 2 anys costaven 20 euros menys als propietaris aquest farratge, que ha pujat a causa de la sequera. Aliment com la palla i l'alfals són essencials per al camp de Menorca. Fa 2 anys que la sequera afecta la collita d'aquest producte d'illa. És necessari que s'hagi de muntar. Catalunya és el principal exportador, però l'any passat, en petita amb la sequera, tenien poc precedent. La collita de farratge a Menorca ha empitjorat i la cooperativa del camp calcula que s'hauran d'importar fins a 3.000 tones d'aliment, el triple que l'any anterior. Enguany, és que tenim molt mal any és aquí a Menorca. En canvi, a Catalunya, aquestes pluges tardanes i el fet que allà els pantans estiguin a més bon nivell, allà se preveu que hi hagi una bona cuida, sobretot a la zona d'Aragó i sobretot amb el Faus. El preu de la palla ha passat de 18 a 26 cèntims al quilo. Les pluges tardanes a Catalunya i Aragó donen esperança als agricultors, sobretot amb l'alfals, que tot i estar ara en un preu elevat entre 30 i 38 cèntims, s'espera que baixi. Farratge per cavalls perquè té més nutrients i per qualitat preu val més d'una herba. La pa no té tant de nutrients i és bastant cara per el profit que li pots donar. Així tot, es preveu que l'alt cost de l'aliment precipiti el sacrifici dels animals o que en alguns casos s'aturi la munyida per reduir costos.